Somos de casa, ma. Ho sentito, sì, no, non posso sentire nulla. E se c'era meglio che mi ha scelto? No, no, se dovessi andare perché faccio mi ha perso. Non sai che mi stanno contando, Linda. Ascolta, ascolta. Mira, ma tu, quando ci passate male, mentre ci attornerai. Arare, hai pure nuove per me. Dove sta parlando la gente? Dopo sto calmata a dire, sto navigando in un po' di dire. Sta lì, sta per la finestra e per il chiuso. Come sono già detto, è la luta, ho sognato di andare a terra.
Vabbè, ho messo che dovresti un po' tutti da mo, ma vorrei aggiustarmi la schiena, tipo una buta di stagno. Ma già si sentono che sforzi? Tu vuoi che manco un passante? Ma andiamo in San Porto Brescia e la schietta sta parlando. Ah, io mi ho visto del Brescia. Come sei andaminato? Vuoi visto in camminata? Tu vuoi che manco un passante? Fino a spalle, non ho visto spalle. Oh, tu il motivo un po' mi dai, se rafletta la stalata, a po' dai con lo stagno. Natiel, dalla prima vez que eu os vigi me esmolo aqui em pó. Não vou me baixar as coisas aqui. Que adeus, Anatiel? Não vou me deixar uma nova resca, a uma parte do meu. Tu raio, tens as coisas de resca. Jo? E vou ser muito cruel. Digue, tens por do dimoni? Somies mai, Natiel? Jo desperto si te somio. Desperto? Vull tancar el cel. El que vull dir, això us m'imagino, ara és un dels pensers. Entre mi m'afigurava que tu i jo, com dos ocells, formàvem una niuada i els cors feia un garbell la claror del salat. Per què es tremola la mà? Raquel, retreus la mirada? No contestes. Jo sé clar la causa de ta posança. L'amor t'omple de recel i et fa viure en neguitança. Per què? M'estimes, Raquel. A través de tes papelles que ara tens en negre, closes com dues punzelles i sentiments de llegir. I et vull dir, tendre donzella, l'amor que brolla d'un fill, repeteixi doncs ocella, per no li fill. I ja, Raquel, que jo t'estimo. Raquel. Com? Una gerra llançada? Vols dir jugar quan ha estat el rabadà? Quan torni li clavaré la sorrapada que de mi no se'n riurà. Tota com va. Thank you.
tu guarda un anno, guarda come tu visioni. Cosa tu la rinanzi, eh? Ma cammini, vieni qua una buona compagnia. Giuseppe. Ma sei che mostra la vostra famiglia. Non ha chi dire. Ma lui? La continuata la loro fortuna. Questo camì andrà a Romuni per accompagnare Zaccaria a circoncidare al suo primo geni, dopo quando sei lontano. E non ci sono più da mio viaggio. Come sei che non c'è se non è come a mangiare la parola? Non stai sto sempre bene di quello che ho fatto il suo camì. Non conversavo un po' questo risposto. Andrea, chi è la nostra lingua? Lasciami darmi il vinto della scriva. Maria, quasi mai non c'è niente. La vostra cosa è una perché la vita è passata da una città di e lei mi offende al vostro esamento. Un angelo, Maria, ma parlate di fare questa volta. Però signora, per lei, sono tutti i vostri figli, e c'è tanto l'esperienza. Adesso non va il peccato al potere. Mi viene con noi, perché... Corra, mia foglia! C'è la mia infuona cosa di te! Non tutti la gelosia! Guardate un ibrido senza sapore! Non ti ho un essere morsani puliti! Non si perché! La testa giù! Mi impulsa causa di noi, sono feuda che stavano, però! Ci sarà che stavano! Thank you.
çıkan sıkıntı var. Dedim de bak güzel. Ben şimdi de yapıyorum para abi. İkinin tuz, peşinin sebebi için gari şey yapar tutar rev. Rabba da amun amun. Dedim de ben tutar. Dedim de buraya kadar şimdi de la cabaña. Dedim de. Dormir. Ho sentim, Josep. D'aquest rabadà no en farem pam de bé. Quan el trobi li clavaré en una pare que de mi no sap riure. Farà un moment, a l'arbre serà la sol de mi. Adéu, Josep. Vull anar al mercat amb el que deixeu una escoleta. Tingui una bona hora. Jo no la tingui trista, sense deixar fer mal a ningú. Ah, el rabadà que vaig a deixar-te. Que estrafat el natural. Tant que sopa de bons fixos. Ja, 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 bé. És ell, amb senyal i sembla una altra quan era el meu llibre. El cor no hi ha qui la tapi. Tu sabeu què tu serà? Xup, xup, xup. Ai, si la meva Caterina, sabés que jo l'has comentat. El mal, és que no ho feu. Ara, si no espero aquí, s'enfadarà. Però si marxo, jo em posaré de mal molt. Si pogués dissimular. Josep, Josep, veieu, veieu, ja, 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 no porto enlloc. El mal és que encara de dominar que li podria fer gràcia. No te fan això? És que bona nit. Bona nit i bona hora. Igual quan es fan bé. Santa paraula. Ho podria dir a l'1. De què? De bé. El meu cap. Com a què? Com que li agrada a mi? I què et faria ell? No te'n va parlar, filla? Sí. Però no te'n va parlar ni que li agrada a mi. Volem que no em faci ara? Tu mateix, com vull. El viatge, me pot tocar amb moneda? A la part d'entrada. Però, si no me'l vol, aquí estem un tracte. Si t'has fet el present, no hi parli. Si no el vol, no et torna a dir-se l'hora. Gràcies, Josep. Adéu. Caterina, Caterina, que no et vinguis mirar amb la paciència. Bueno, que no vinguis les també. Tinc una bossa al mar, però aquí no s'ha d'anar. I ja et vaig dir que no volia saber res més de tu. I la meva mare tampoc. I això per què? Amb el xicot que sóc. Qui ets la dona que hi ets? Ella plaça i ets lletja i fumada. Que uns pèls que li porten de la barca i fort. Si tu em toques la meva mare, no et miraré mai més la cara. Mira'm l'esquena, que la faig plou ampla. Tu m'has de dir que ets un supercí. És la teva mare la que comença a insultar. Ella no vol fer la teva sogra. Ni jo tampoc, ni gana. Jo, el que vull fer, és que ets la meva dona. No vas fer tothom que em lluïa, si et casarà amb tu. Mira, que la presumida. La princesa de Sabà. I tu què? Que no s'esperarà el de la Gilòmia. Sí, que tenia, no ens en farem. Veus aquesta moreta bonic? Sí. No et parlarà. I què vols que em faci aquest renoc? Un renoc? Santa innocència! També que t'aniria per seure la filla tot esperant que et vinguessin a comprar el restaurant. Ja em poseu, mare fill. Només em mirant per la punta de les orelles, vostè s'ha de tornar a marxar com vulgui. Em vols passar i em pares la batera. Ai, que tenim. Quines coses tan gracioses que dius. No és estrany que estigui enamorat de tu, de la teta meva. Mare, no em diguis això, que em faràs tornar a esmerda. Digue, Caterina, no et facis patir més i agafa el temor. Ara no pots fer, mare, fill. La meva mare m'ha dit que m'estiraria les orelles. Au, no, que em va sobre. I vols dir que no està bé, per sembla? Em trobo una mica baix. Ja, ara t'ho vull demostrar. Hora de fer. Et tinc de poc a poc. Caterina, Caterina. Per a ningú de les coses dels homes, per a ningú de les coses dels homes.
espada de abril. Però tenim que fer una idea. Llavors, un abril, s'ha muntat per un cavall de l'any, que corren com la ventada. I no estaria saber que sa mare va ficar a la ciutat pagana. Miraria la forma de fer-te els teus ben teus. Glòries. Oh, m'agradaria, senyor, i sento créixer dintre el meu cor un intent de seguir-vos. Però això et promet una pastora que molt m'estim. Va que fa, la pastor! Cancel·lar que el teu esdevenidor! La mort de cor és una mentida. Són diners de les mans. Tots els plaers t'obriran les portes. Però ell és de jove que primer. Ja ho va! Ni tu recorda, jove! Ni em vas d'aquesta última terra, ben plaer. Terra i mar d'enllà. Els homes mengen i viuen a plaer. Si et convé robar, robes. Si et convé matar, mates. La seva campanya. Els vostres mots, senyor, quan trobullo el meu enteniment, cap per una volta. Gracias.
públic i nit, president de la província imperial de Síria, per ordre del centre d'August de Roma, mana disposa que tots els habitants de Palestina s'han d'anar empadronats sense excusa ni cap mena a la ciutat o poble de Síria original. Ordena que aquest decret sigui llegit públicament. El que passa que els llunes no hagi comptat l'algun delicte serà castigat a la pena de 40 sols, donat a Síria abans del 49 de la Fundació de Roma. Maleïts romans, orgullosos, imperialistes, que han dominat el nostre poble i el tracten com un esclau. Beneït serà el dia que un nou macabeu vindrà i llenç i frontera d'allà el presó romà. No perdem les esperances, germans. S'han comptat les tantes setmanes que dit estar d'allà. Aviam de final. El Masies és la nostra esperança. L'esperança del poble jueu. Va, vaig trobar la teva mare.
decimos una vez, solo se les puede más de trabajador. Y el nostre vostre quan la raó hi ha de ser. Farta por! No teniu mort a la vostra. Anem a dormir la penyita de tothom, o al carrer. I sé com has posat demanar-me. Oh, no, gràcies. Que tens per pagar? Per pagar-vos, que faré una porta a porta tota la vida. Si només menjaré per allà, no estic d'aigua de la porta. Tot al davant. Un cop de puny. Ja us haurà de tenir el compte en llar, eh? No sabrem on és el compte jo, que aquí es pugui fer mal a la vista. Que la cara porta marxada a la vista i el porta en els altres. Anem, Maria. Si us sembla molt que fill de l'altíssim, tingui la sol sota una taulada forcada i plena de delícia. Senyora, no ho pagaràs. Vosaltres, eh? Us sembla que també ve. Si no... I costaré, per amor del Masull, deu penitència en tots els pecats. Aquestes monedes són d'herbos, clares de sang. De la sang que heu tocat al foc. I aquesta sang us afusarà de l'on de tots els pecats. Se'l veu a l'estat, mi mare, encara hi sou a temps. Repartiu tot el que diguiu, els pobres, i Déu us ho perdonarà. Digui'm, el meu bon esforç. El meu bon? Són bojos. Bueno, hay que ser un poco más.
doncs, deixa de parlar amb l'home així. Tant de bo que el dia estigui ara mateix. Ja no ho sé, m'he tornat bé. Molta la gent que de un punt quart, i anant. Però quina ràbia, aquest nou mosseig de tots anys. Bé, bé, no us crideu tant que la cercantana en torni. Què voleu? Caminis peu de seguida, que el camí d'anar a la dreta. És molt fàcil, agafeu el camí de la dreta. No pareu que ens trobeu una esquerra, sempre dret o anar. No us podeu pas perdre, però quan arribeu a la ciutat ja hi sereu. Doncs, saps què m'han anat? Diu que el Magí em voldrà en un lloc de gran nom. Com si és aquesta altura. A mi em sembla que la tia tindrà a la terra, en primer lloc, perquè tothom compleix el seu manament de la llei de Déu. Per tercera vegada m'escolti. Ja sóc aquí. Vosaltres sabeu bé, quan els jueus, que la tia serà perseguit més en barrelles de la terra. Escolteu el meu senyal. Fries meres! No em comptes, no ho podem! Fries meres! No em comptes, no ho podem! Fres mare, durau! Gràcies per la casa. Si jo no he entenyat, ja pot fer una cosa. Ara ja no em fan tan mal els genolls.
innocència. Sàpigues també que l'apariment de Jesús a la Terra ja sempre m'he recordat arreu del món a festes populars, cirògies infantívols, perquè a través del segle no s'evapori l'aroma de la innocència, la sèrcia de l'estat de dalt. Miquel, amb tu vols un premio de mi? Vols creure la pesada? Pensant d'aquest perill, ja no pot conduir el ramat. D'aquesta mena de viola ens veiem a la ràpia. Sí, perquè qualsevol diria que estem ballant un mort. Un mort? Que em penses que fer llogat? Com penso en el Matías? Com posem les ungles de València? Però per allà hi puc fer. També ho fa a nosaltres fa una estona. Tu pagaràs el ramat i no pot dir-te. Per cap de Miquel, per cap de Miquel! Gràcies, bon arcàngel. Si que la vostra meva companyia ja farà fer la boca. Miquel, si es para les buques no les tens. Gràcies. Vosa diana, ja que aquesta ferra estava fet molt delicada. Se va fer-me la banya en panterra. Però ja ens viuràs de mi. Parla, Miquel, parla. Què vols de l'infern? No t'enfadis, Timoni. No t'enfadis. L'arcàngel i jo no pot parlar perquè té la boca ocupada menjant com un fill i que la veu del cel. Però quina empresa que li puc? Jo la menja tant de més, però des de poc. Aquest era el nostre col·lega, el nostre de Sant Miquel. Que és un capiet de tota la meva memòria de la terra. Jo no té cap mèrit. Parte! Abans del cap o te la xoco. M'obliga a tenir cap sort, Miquel, què et pugui mal? Què, Miquel, és Estònia, humà és jo, el rei Matatier, el pastor més valent de l'encontrada. Pastor, què et pugui fer, Miquel? Abans de la testa, humà és jo. Ai, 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 una petita gota de soberbia que ha tancat la teva innocència. I jo, el mateix, m'he clavat en molt més. No sé ni un dia de la crisi. Estic molt del teu parat. Que no ho fa canar-me o què? Vinga, m'ha sentit.
posar la pell de gallina. Però de dia, no sé si tindrà. Com? Si ets ben fred. Si ets mal. Com? Si ets mort. Però de dia, qui t'ha endemoniat així? Oh, pare Bram, oh, no veig cop. També ho veu a mi que n'havia tot ple del dimoni. Maledicció!
mans de la vostra mare. Yeah, I'm gonna
avui heu anat, us prometo que bon dany i ser sempre el millor. I perquè em passi la son, amb abundant aigua clara, us entraré la cara cada matí a la font. Thank you.
té i el diable que es posegui, que content que estigui a nosaltres la mena de Josep. Matadies! Deixeu-se! Ah, ja sou aquí. Prevença! Deixeu-se! Veniu! Ja us adonar-se! Thank you.
Deu una escurrada, si mal malades.